Vinga, va, som-hi! Que això no està res. Suposo que ara sí, que m'esteu veient a mi en petitó i esteu veient en una banda el catàleg, que és el que us vull ensenyar avui, que és aquest catàleg del mes de gener, ho podeu veure dalt al títol, del mes d'agost, perdoneu, fins al mes de desembre de l'any 2022. A veure quines novetats. Sé que hi ha amics i companys que segueixo al Twitter que tenen moltes ganes de veure si certs rumors són reals, com la nova nau de Star Trek o els 16 Astèrix que ja han sortit. Em torno a posar els comentaris aquí. Claca, claca. Perfecte. Canvis de secretaria, perquè només hem vist 4 frames congelats. Canvi de secretària. Ah, d'acord. No la canviaré pas, no la canviaré pas. Bé, no passa res. Ara funciona. Genial, perfecte. Em fa molta il·lusió que tots i totes estigueu aquí, els que hàgiu pogut venir. Sé que és una hora una mica intempestiva. Bé, va, comencem. Comencem comentant la portada. Em podeu seguir aquí amb el cursor. Com podeu veure, ja fa tota una declaració d'intencions presentant-nos doncs, aquesta nova tirada ambientada amb la reserva natural, amb els animals baixes salvatges, anomenats Wiltòpia. També podem veure una petita categoria a dalt, a la dreta, dedicada als més petits, a la ja clàssica, típica i coneguda sèrie 1, 2, 3, per als més menuts de la casa. A baix també pels més petits de la casa, a l'ànec, el DAC, aquest ànec bomber, i la nova tirada de cavallers, aquesta nova col·lecció doncs, de Nobelmore, els soldats de Nobelmore i companyia. I a baix, doncs, el ja conegut i ja fa una temporada interessant que el tenim ja al mercat, aquest, el kit, el cotxe. Podem veure que Playmobil està apostant molt fort cap al que vindria a ser totes les maquetes, rèpliques i llicències de cotxe. Ho hem vist en Ferrari, ho hem vist en Mercedes, doncs ara ho veiem també, ho hem vist amb el cotxe dels Cazafantasmes i ara doncs ho veiem també amb d'una altra pel·lícula com és o sèrie Kid. Llavors les nimfes aquestes de Yuma, que a mi em perdoneu però ja n'hi ha prou de fantasia, però escolta, gustos per tothom. I la policia. Playmobil sempre posa un bomber, posa un policia, posa un agent forestal, doncs a la portada, com cada any. Vinga, va, som-hi! Comentem, primera pàgina. Vejam, vejam. Passem cap aquí. Ep, perfecte. Molt bé, molt bé. Què tenim aquí? Jo aniré mirant de tant en tant aquí a la pantalla perquè ho veig, doncs, de més a prop. Vinga, ens presenten els Playmobils Special Plus, que són aquestes caixes que, per cert, en l'últim i primer directe vaig sortejar. Aquestes caixes de Special Plus, que per cert veig que comenten Clic Culer, i va ser un dels afortunats que els va tocar una d'aquestes caixes. Què podem veure per aquí? Podem veure, doncs, soc miop, costarà llegir-ho això. El que sembla ser una espècie de guerrer, un boxejador, una persona doncs, aquí que s'ha graduat, un DJ amb una màscara de guineu, imitant una mica els Daft Punk o un grup d'aquests emmascarats. Això sembla ser una mare passejant uns gossos. Abans, petit parèntesis. Sí, el catàleg està en francès. Per què? Perquè Playmobil encara no ha penjat el catàleg en espanyol al seu web. El nou, vaja, aquest que estem comentant, que és l'actual, Recordo que el començarem ara a partir d'agost. L'he trobat en francès, per tant, què hi farem? Som-hi! Aquest superheroi que ja el teníem conegut i vist, veiem també un hipster en patinet, veiem doncs una noia domadora de cavalls en un circ, Alexia Putelles versió Playmobil morena. Això segurament estareu d'acord amb mi, és una clara referència a Monstres S.A., aquest pitxo aquí sota de la llitera. Una sirena, aquest home un d'aquests que fa doncs, espectacles a la Rambla, una estàtua de la Rambla, doncs daurada, un nan, això què és? Vejam, permeteu-me que m'acosti, una nena amb unes fades, un motociclista, una pastissera, un soldador, un pirata doncs, fent paddle surf, una fada d'aquestes del Tomorrowland,
amb unes potes, perdoneu, enormes, un detonador de bombes, una vaquera, una xinesa, doncs aquí, amb el seu tigre blanc en perill d'extinció, i això que sembla ser un noi, doncs, arrossegant un bebè en un carro de bicicleta. En Clic Colem diu que fa calor. Sí, fa molta calor. Porto la meva tovallola. Abans, al començar el directe, he mencionat que vaig veure Elvis aquest cap de setmana, el que hem deixat enrere. I, efectivament, aquell senyor, en la seva última etapa de la vida, suava molt cantant. Jo no canto, però també suo molt. I sóc gairebé tan guapo com ell. Vinga, va. Aquí sota, què tenim? Clauers. Ai, els clauers. Tenim els clauers, doncs, els típics, les típiques, els grans pals de paller de Playmobil. La princesa, la sirena, el policia, el bomber, la que fa hípica, en Rico, el nostre stream en Rico, que és la mascota de Playmobil, diguem, és la cara visible de Playmobil, o si més no, del parc temàtic de Playmobil. Espero algun dia més aviat que tard poder-hi anar. I com a novetat, aquests ja els havíem vist, aquests grans 3 clauers que són el que jo considero que ara són una mica els que ara sí són el pal de paller de Playmobil d'aquest any. Les grans llicències, o les 2 grans llicències i la gran aposta, que és la nova tirada de Cavallers de Novelmore i l'equip A, aquest és en Mr. T, si no m'equivoco, i l'Star Trek. I mireu, jo no me n'he pogut estar. I mireu aquí, mireu com enfoca això, Quina passada, Déu-n'hi-do. Digueu-me si vosaltres també veieu com enfoca això, perquè és increïble. Aquí podem veure el clauer de l'Spock de Star Trek. Increïble. Per cert, el nostre amic i estimat creador de contingut sobre Star Trek, en Sergi Toboso, del canal de Coses de Star Trek, estem fent una col·laboració i l'està sortejant en un dels seus directes, crec que el següent, si no ho ha fet, ja. Quina passada, Què us sembla? A mi, personalment, m'encanta. Tornem a enfocar. Genial, genial. Vinga, següent pàgina. Bé, aquí tenim l'índex. Aquí ja ens presenta una mica tot el que trobarem en aquest catàleg, no? Començant des dels més petits, amb el Playmobil 1, 2, 3, el ja anomenat ànec, simpàtic, la secció de la ciutat, no pot faltar, les cotxes monstruosos, aquests cotxes, doncs, ja ho veureu, aquests que tenen unes rodes que són, doncs, són enormes. Vinga, va, més llicències. Totes això són llicències. Mireu quina passada, Qui ho havia de dir? Veiem com entrenar el teu drac, què veiem per aquí més Astèrix, una gran novetat, esclar que sí, cotxes clàssics, Star Trek, Regreso al Futuro, i això què és, amics? Què és això? Què és això? Ho llegiu, això que posa? Ara ho comentarem. Vinga, va. Aquest duopack jo el tinc i és una tirada que Playmobil ha fet col·laborant amb l'agència ESA, Agència Europea... alguna cosa de l'espai. És com la NASA d'Europa. Ja m'enteneu. I dinosaures. Sempre hi ha algun dinosaure. Vinga. Comentem ràpidament Playmobil 1, 2, 3. Bé, ja ho vaig comentar en l'últim vídeo que teniu penjat en el canal. Playmobil 1, 2, 3 em sembla una idea genial per als més menuts a la casa, amb aquestes peces petites, perquè els petits doncs, no s'ho passin i quan s'ho posin a la boca doncs, no ho hagin de treure per un altre lloc. Bé, veiem una mica referències clàssiques passades a Playmobil 1, 2, 3. Trens, la barca de Noé, aquí què és això? Una casa, la granja, una mica perquè els més petits doncs, es puguin muntar el seu univers a mida. Si em podeu anar dient que em veieu bé, us estaré agraït. Perdoneu que vagi mirant el mòbil. Perfecte. Què us sembla això de Playmobil 1, 2, 3? Xulo, Més Playmobil 1, 2, 3. També, construcció. Un cotxe d'escombraries, perfecte. Un remolcador, aquí també un punt de màgia amb els unicorns, i ara és estiu, evidentment, fa calor, ens volem refrescar i volem jugar amb l'aigua, per què no? Volem submergir els Playmobils. Jo de petit congelava Playmobils al congelador, amb la redundància, i llavors els fonia amb la calor.
imaginava que hi havia un senyor, un pirata amb el poder del gel, el més pur estil One Piece, i congelava els protagonistes. O sigui que jo hi era un precursor i ja barrejava els Playmobils amb aigua. Bé, simpàtics, aquí una piscina, un ànec que flota, això que si tu li tires aigua doncs roda, és com un molí d'aigua, veritat? Molt interessant. Som-hi! Bé, l'aposta per als més petits de Playmobil, que és l'ànec, el rescat, no? Que la premissa, he vist una mica la sèrie a YouTube, va doncs d'un nen entremaliat, que un mag el castiga perquè és precisament entremaliat i fa les seves manifestes, el castiga convertint-lo en un ànec que ha de col·laborar amb els bombers i és un nen dins d'un cos d'ànec. I té la seva torre d'ànec, el seu camió de bombers d'ànec, aquí té la seva nau llançamíssils d'última generació d'ànec, i aquí doncs et pots muntar tota la ciutat al teu gust. Em recordo una mica, això potser els de la meva generació o més petits us recordareu, els que teniu fills i filles, Lazy Town. Una mica Lazy Town, no? Com el típic motivat que va allà fent la justícia al seu compte mentre l'alcalde no li fa cas. Doncs això és la premissa d'Ànec al rescat. Bé, xulo, oi? Interessant. Per cert, insisteixo, potser esteu sopant, ho trobo perfectament normal, i em teniu de fons. Genial. Podeu anar comentant, podeu anar escrivint. Bé, aquesta secció a mi, ja ho sabeu, els que em coneixeu, no m'apassiona i és la secció doncs, dels bombers, dels policies. Un cop més, Playmobil, com he dit al principi, col·labora amb Porsche i ha tret doncs, un cotxe policia Porsche. Qui entengui de cotxes, doncs aquí té el model. Sí, segurament el podrà reconèixer. Aquí també un d'aquests de la Brimo, evidentment el compraré, no el compraré, i aquí l'estació de policia amb els malfactors, aquests els tinc. El gancau més simpàtic d'aquí és el gos. Vejam... Ui, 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 ui. Som-hi. Això ho hem vist. Ai, no ho hem vist, això. Ui, ui, ui. No fem l'asa. Vinga, què tenim aquí? Més policies, també. Un cotxe d'aquests interceptar senyals. Aquí un boig amb la dinamita. Un robot antropomòrfic, el més pur estil Avatar, també molt interessant. Cotxes de cursa, perquè no, evidentment. Aquí no ha anat, doncs, per la Rambla de Figueres i he vist una persecució amb un tio muntat en un cotxe d'aquests. Helicòpters també que llencen missils. Aquí podem veure aquest senyor que s'està escapant. En fi. I bé, més cotxes, més City Action. Recordo que això està basat en la ciutat, Un avió amfibi, un paracaigudista, aquests lladres també que tenen un cotxe amfibi, una llanxa, i aquest coet, que és una referència que hem vist repetida forces vegades. Vinga, va. Més City Action, clar que sí. Què tenim aquí? Aquest senyor, aquest nen, porta un maletí. Bé, aquí és perquè els més menuts i els no tan menuts es puguin emportar l'aventura a casa. Bombers. Els bombers sempre seran nostres. Cotxes de bombers molt interessants també per a aquells amants doncs, de tot allò nou. Endavant. És clar que sí, poden apagar els focs, ara doncs, que hi ha molts incendis, pots aportar el teu petit gra de sorra o la teva petita gota i anar apagant doncs, els incendis amb el teu cotxe de bombers de Playmobil. Per cert, he vist aquí, que ja t'he vist, els del Farfriki aquí que s'han connectat. Una abraçada ben gran, una salutació, ja ho sabeu, tot dit. Molt content de que passeu per aquest directe, esclar que sí. Res més a comentar, oi? Pel que fa als bombers, cosa curiosa, el volant aquest, perquè els cotxes ja van teledirigits, Tu pots agafar aquesta peça i te pots muntar doncs, el teu camió, al teu gust. Quin nivell policial? Exacte, sí, sí, sí. Ja he dit a Farfriki que el que més bé m'ha caigut és el gos. On el tenim? El gos aquest d'aquí és el que em cau més bé. Mireu, la policia aquí col·laborant amb Port. Déu-n'hi-do. Som-hi! Ja hem vist això de City Action, que no és santo de mi devoción, que diuen els castellans. I a veure què ens trobem. Si baixem per aquí...
Stan Show, oh my god! Bé, Playmobil també, una de les apostes que ha fet fortes és per aquesta rèplica dels cotxes monstruosos, no? D'aquests cotxes que s'aixafen i fan el cabre per pistes impossibles. Veu, ja ho diu aquí en francès, eh? Wow, la cascada! En plan, atenció, que si et cau això a sobre, fer un part aquí és complicat. Aquesta gent, bueno, segur que són amables. Un no s'espera. Bé, aquí et pots muntar la teva pista, aquest cotxe que treu foc per aquí, és clar que sí, amb la calor que fa. Podem veure, doncs, aquest cotxe en forma de... De què és això? De tauró. I aquest en forma de toro, Un de Texas i aquí un de... On hi ha taurons als Estats Units? A Los Angeles? A la costa de Los Angeles? No ho crec. Doncs aquests que s'estan aquí barallant-se, esclar que sí. Bé, ara hem vist els cotxes, toca veure els avions. També avions doncs, amb aquestes calcomanies o amb aquests gravats, amb aquestes impressions també que emulen una mica doncs, l'epicitat d'aquests espectacles. Podem veure que aquí deixa anar una estela de fum per fer els colors de la bandera doncs, americana, possiblement. Jo aquí a l'Empordà, a Empúria Brava, no n'he vist cap encara de cotxes que treguin fum. Què podem veure? Aquests espècie de crovistes de l'aire, aquest que va volant com si fos un esquirol volador i aquest doncs, que suposo que va patinant per la neu. Un avió també edició limitada. Crec que és una edició limitada que fan a Estats Units, ho dic de memòria. En definitiva. Bé, aquest que porta aquí aquest pobret que és el que li toca patir, li toca portar tot el material. I aquests doncs, que tenen aquí el seu... Mireu quina gràcia, Això, en el Sora de Sorpresa número 19, el número 19, si no m'equivoco, hi havia un Bobby d'aquests, un d'aquests ninots de proves de cotxe. Bé, sé que ens perdem la part d'aquesta de dalt dreta, però quan toqui ja ho mouré perquè no haguem de patir. Vinga, va. Ostres, més City Action, esclar que sí. La grua, el port marítim, el tanto, que hi ha aquestes caixes. Aquí també ens aniria bé un gos d'aquests que... en flaire. Sí, Monsters, exacte. En fi, la grua aquesta, que es mou amunt i avall, que va a radiocontrol també, ho podeu veure aquí, que sí? Què porta aquí? Possiblement més Playmobils. I a l'obra, evidentment. Tots sabem com està el mercat immobiliari, toca fer cases, i aquí, doncs, tu amb la teva supergrua, doncs et pots muntar i el teu... Ostres, què és això? Una màquina demolidora et pots muntar, doncs, la teva ciutat. És clar que si pots soterrar el pas de nivell de Figueres. Aniria bé aquesta màquina per soterrar el pas de nivell. Crec que faré una instància a l'Ajuntament i els hi proposaré. Passem? Fem pausa per beure aigua. Gràcies, Farfriki, per comentar. Déu-n'hi-do, quina set. Deixuguem una mica, com si fóssim boxejadors. Aquí no passa res i continuem. Se'm sent bé? Sí? Estupendo. Bé, llicències. Hi ha la llicència més coneguda i dels més antigues de Playmobil d'aquests últims anys, el Com entrenar el teu drac. Aquí avant, Com entrenar el teu drac, edició cursa, Aquest el tenia en peluix, em va tocar en unes fires de barraques de Girona i el tinc en peluix. Ara no sé on el tinc. Aquí veig que van pintats. Com que fan curses, doncs es preparen per pintar-se. Es pinten i així semblen més aerodinàmics, suposo, més espectaculars. Una catapulta d'ovelles. Interessant. I aquí ja ens avisen que DreamWorks, que és amb qui fan la col·laboració, traurà una pel·lícula nova de Com entrenar el teu drac, anomenat Els dracs i els Nine Realms, I bé, i que ja t'estan dient que, atenció,
que quan surti aquesta pel·li que trauran els monstros aquests. O sigui que, pels amants del Drax, i concretament d'aquesta sèrie, d'aquesta tirada de pel·lícules de DreamWorks Studios, doncs aquí ho teniu, esclar que sí. Bueno, toros, dracs, ara que és el torn de què? Dels dinosaures futuristes. Què fan? Segueixen la moda de Jurassic Park? No ho sé pas. Veiem aquí el dinosaure, aquest robòtic, cyborg. Uf, tenen un merder muntat aquí important, eh? Què més? Més dinosaures. Podem veure que això és com una central d'operacions que barreja doncs, lo prehistòric amb lo modern. Podem veure aquí uns miners. Podem veure aquest dinosaure volador, els amants de dinosaures. Si hagués aquí en Drúlic, no sé si ets per aquí, Drúlic, m'ho sabria dir. El tenen aquí engaviat perquè no s'escapi. Mireu, això què és? Com una espècie de robot... Eh, robot... Triceratops, no? Aquest és un Triceratops. Triceratops. Tri... El típic, el dinosaure aquest. I aquí, doncs, la cova d'aquests que deuen ser els malo-malíssimos, els dolents dolentíssims, que estan aquí amb la lava. Playmobil ja ho saben, ja ho sabeu. Playmobil, quan barregen lava i foc, mala senyal. Això vol dir que algú ja té males intencions. Bé, Farfriki, gràcies per comentar. Us recordo, podeu aprofitar per seguir-me. De fet, per ser afiliat i tota aquesta història, que vosaltres coneixereu molt millor que jo, que servidor, que vosaltres coneixereu millor, hauria d'arribar a 50 seguidors. O sigui que de mica en mica intentarem... En un període d'un mes. O sigui que de mica en mica ho intentarem aconseguir. Que entres aquí i dius, ostres, quin tio més interessant, o quin tio més pesat, però més guapo, em podeu seguir. Aquí en Click-Culer incita doncs, a veure certs sucs, que és el canal de Playmobil, recordem que és un canal infantil, no veurem un altre dia, una altra cosa és que tu i jo, Click-Culer, estimat, quedem un dia i en fem les que tu vulguis. Bona saga, diu el Farfriki. Bona saga de què? Perquè jo crec que va una mica descompensat la transmissió amb el banner dels comentaris. Jurassic Park, d'acord, gràcies. Jurassic Park Terminator, perfecte. A veure què em diu la secretària, perfecte. Vinga, va, que la joia del corrent està al final, O sigui que... Bueno, ja ho sabeu que això em té el cor robat, el Zeppelin aquest, que jo ho tinc en una caixa, per mi, ho repetiré, és una de les referències no cares per entendre'ns, perquè costa uns 20-30 euros de Playmobil, que a més, el de Mad Max, ho veurem això, ho veurem el de Mad Max, que a més m'agraden. Això del Zeppelin ho trobo una preciositat. Bé, com podeu veure, a Playmobil ha apostat per Novelmore, que és aquesta sèrie, aquesta tirada, aquesta saga de cavallers. Recordo que hi ha una sèrie a YouTube doncs, animada de Playmobil que explica les aventures de Novelmore, del regne del Novelmore, que jo em permeto la llicència de dir que són el nou regne de Lleònia, no? Les similituds són clares. El tipus de castell, el tipus de personatge protagonista ros que vol el bé, els colors, no sé si ho he comentat, els colors de l'escut són els mateixos que els de Lleònia, i els dolents són el mateix. Per una banda tenim doncs, això, noblesa, roca, espases de plata, i l'altra banda doncs, tenim el foc, la destrucció, la lava, el drac. Si el regne de Lleònia, l'emblema, era un lleó, doncs en el Novelmore és aquesta espècie d'engranatge que, ja ho dic ara, ho reconeixereu, abraça clarament l'estil medieval més steampunk. Ja podeu veure aquest tipus doncs, de torre de salt amb engranatges, el Zeppelin mateix, clara referència doncs, a l'steampunk.
I tornem, doncs, als dolents. El regne de Burham es diu. També. Els dracs vermells, amb cara de mala bava, amb cara de pocs amics, la torre de salt també que treu foc per aquí. Uh, Bé, evidentment Playmobil s'ha d'anar renovant i ha de doncs, crear noves sagues. Ara han tret doncs, la saga aquesta per YouTube i han de posar coses noves. Perdoneu. Perfecte, és que això llavors surt a YouTube i ha de sortir ben guapo. Així doncs podeu recuperar aquest stream quan vosaltres vulgueu. Vinga, va, següent, atenció, perquè el regne de Nobelmore i el regne de Burham no van pas sols, hi ha més gent, no estan sols en aquest univers. Què hi ha? El regne dels mags. Tachan, tachan, podeu veure aquest regne dels mags, doncs amb aquesta torre fantàstica, que tiren boles d'energia, de color lila, aquest que està aquí invocant vés a saber què, aquest que també al més pur estil steampunk s'ha muntat doncs una espècie de carrossa, aquest que s'ha muntat una espècie de planejador, els mags doncs tenen segrestat una espècie de monstre d'avatar, un ogre màgic, és bo, és dolent, qui sap. I, ai amics, un moment que m'hauré la càmera, per mi, un dels grans encerts que ha fet Playmobil amb aquesta tirada fantàstica de cavallers és posar aquest regne d'esquelets, però és que a més, a banda del regne d'esquelets, que per cert, com podeu veure, estic assenyalant aquí la calavera en un dels vídeos de Llonia Playmobil, del canal de YouTube, ensenyo una d'aquestes 12 figures que et poden tocar en aquest pot de sobre sorpresa en forma d'esquelet. N'ensenyo un. Insisteixo, el regne aquest dels esquelets em sembla molt interessant, els esquelets radioactius, perquè tenen un color així verdós, però un altre regne que han introduït i és un dels meus preferits és Tachan, Tachan. Això ho deixo aquí, moc aquí. Mireu. Mireu quina preciositat. Quina preciositat com es diu això? Què és això? Aquest vaixell del desert, que això sí que em recorda el més pur estil Mad Max. Vaja, és que ho trobo espectacular. Aquest vaixell que combina l'estètica Mad Max amb l'steampunk, amb un canal de foc, aquí amb les... No? Aquest vaixell s'impulsa per als calents i intensos vents del desert, fet així amb peces de roba mal cosides. Estareu d'acord amb mi que recorda completament l'estètica Mad Max. Aquest caurà sense cap mena de dubte, crec que serà caret, però és que és una preciositat. A mi que m'agraden els vaixells, ja ho he comentat més d'una vegada, ho trobo una preciositat. També podem veure doncs, aquí el protagonista, que haurà de lluitar amb els esquelets. Pel que sembla, aquests, els nòmades del desert, com podeu veure, tenen la pell una mica doncs, més bruna, hauran de disputar el territori amb els esquelets. Un camell, això que és? Una espècie de carro amb una xarxa, aquí amb un punxó, totalment Mad Max. Sisplau, per mi és el gran encert, ja ho he dit, de Playmobil d'aquest any. I fins i tot aquesta espècie de senyors del desert s'han muntat un campament que jo diria que podeu veure aquí, si m'esteu seguint amb el cursor, que seran els propis personatges del regne de Nobelmore, els bons, que es muntaran la seva aventura al desert, perquè mireu, el toldo aquest és de Nobelmore, són els colors de Nobelmore, i porten l'equipació de Nobelmore. Però bé, a la caixa, ara aquí no l'ensenyen, però a la caixa, la figura que surt a dalt, a la dreta, surten amb la pell més bruna i van vestits més com nòmades del desert.
És a dir, que aquí ja veurem a la sèrie, haurem d'estar atents a veure quina espècie d'història hi ha darrere. I bé, això em sembla també divertidíssim, perdoneu, el fet que puguis muntar un escorpí. I aquest escorpí què? Llença foc per aquí. És que és una passada, és una autèntica passada. Vinga, va, em torno a posar aquí. Xuip. Titin, perfecte. Què us sembla? Què us sembla? Aneu-me dient què us sembla. Un moment que recupero els comentaris. Clac, clac. Bubudec, Bubudec, veig que t'has connectat, no sé qui ets. Benvingut al canal. Oh, i tant que sí. Vinga, som-hi. Quina hora és? Déu-n'hi-do, mare de Déu. Passa el temps volant, ens haurem d'afanyar. Vinga, va. Amb calma, però, que hem de mirar pàgina per pàgina, que no se'ns escapi cap detall. Pirates, ai, els meus estimats pirates. Sabeu que m'encanten els pirates. Els vaixells. Com els vaixells de l'època 2002-2004, a mi ja em perdonareu, però no n'hi ha cap altre. Tot i així són molt macos. Els pirates, aquesta espècie de corsaris, no? O pirates de la reina, l'illa del tresor, aquesta fortalesa que l'han replicat i repetit fins a l'infinit, aquest moldejat, els amants de Playmobil ja sabreu, i els no tan amants perquè està tot arreu, que és un clàssic i no pot faltar, i un cop més doncs, decideixen tirar aquesta fortalesa. També, aquí el pirata que lluita contra els soldats de la reina. I aquest què fa, aquest d'aquí? Aquest amb el seu canó, esclar que sí. Aquest col·labora com pot. Pirates, ho celebrem. Bé, què ens diuen per aquí? Diu, mireu, és el debut, que això en francès vol dir Messi, sisplau, torna al Barça. Bé, podem veure doncs, que han tret amb motiu del Mundial de l'any que ve. L'any que ve hi ha Mundial, no? O, no, aquest any hi ha Eurocop. Ostres, és que mira que sóc fan del Barça i sóc culer fins la mort. Però pel tema de seleccions vaig molt peix. Podem veure, doncs, que una mica Playmobil intenta en cada una de les rèpliques que fa de Playmobil buscar una similitud. No? Aquest, per exemple, l'holandès s'assembla una mica en De Jong, aquest amb la cresta que imita una mica en Kun Agüero, potser, vés a saber. Tot i que està retirat, no, en Kun Agüero? Suposo que sí. Aquest en Cristiano Ronaldo no ho és, però bé. Aquest deu ser en Kevin De Bruyne, aquest que és francès que deu ser en Dembélé. No, aquest és francès. Ah, hi ha A i B. Clar, els francesos hi ha l'A i el B. Tot i que aquest té poca cara de Mbappé. I aquest el mexicà. I aquest què és, aquest moreno? Aquest, en Pedri, després de tornar a les Canàries? Segurament. Vinga, va. Lluna Hype, diu en Pitu Hype. Hola, Pitu Hype, benvingut. Em fa molta il·lusió que siguis aquí. Una abraçada ben gran i una salutació per tu. Som-hi! Hem vist aquí els futbolistes. Baixem, claca. Ui, Family Fan. També, una mica de tot. Podem veure, doncs... Ostres. Ui, se m'està dormint la cama en directe. Ara em sembla l'entrevista aquella d'en Rafael Nadal que va fent així, va caient per la cadira. Uau. Uau. Se m'ha adormit la cama. Vale. Rimo, que deia aquell. Si em desmaio en directe, doncs l'herència un 10% ja saps quin culer que et toca a tu. Vinga, aquests nens que s'han fet aquí a la casa de l'arbre. Molt bé. Starter Pack. Barreja de tot. Aquí no ho veieu, però hi ha una princesa, aquí hi ha aquest senyor que va amb el cotxe, tot drap, un hospital, això què és? Un Starter Pack plataforma de construcció, Mireu quin francès, Déu-n'hi-do. Com es nota que vaig passar 4 dies a Perpinyà l'estiu passat. Aquest any el Mundial, és aquest any, Bé, no el seguirem. Bueno, el seguirem que no es lesioni l'Ansu Fati. Som-hi, va! Amb què aneu vosaltres al Mundial?
Aquí també un petit pack a Qatar. A Qatar sí que fa calor. Mira, aquests també deuen anar amb una tovallola com jo. Uh, insisteixo, més a lluma, bla, bla, bla. Això ja ho sabeu. I aquí també, aquests que es casen, esclar que sí. Per cert, felicitats. Si hi ha per aquí en Filip Prim, ara no em vull equivocar, Filip Prim i la seva companya. Ostres, que no em surt el nom. Felicitats. I aquest què és? Com l'Elvis, eh? Ai, que xula aquesta. Mira, l'altre dia vaig a veure Elvis, em va encantar, ja ho he comentat. Mireu aquest tipus així, com de pentinat, la noia amb aquest estil pin-up. Potser és hora de començar a col·leccionar coses modernes, qui sap. I bé, una de les coses, ara sí, que més m'agraden de Playmobil. I això sí, em faig molt pesat, crec que és el gran encert de Playmobil d'aquests últims anys, que és treure figures individualitzades de Playmobil. Aquesta sèrie sorpresa, ara ho podeu veure aquí en pantalla, van per la sèrie 21, doncs que permeten, doncs, sense saber quina figura toca, obrir el sobre, muntar, crear doncs, una d'aquestes figures que venen, i la gràcia és que les pots intercanviar. Que no t'agrada aquest cap? Li enganxo el cap del monstre, el policia, i et fas els invents que tu vulguis. Ets més perico que en Tamudo. Escolta, com es fa per manejar? Aquest, clic culer, més perico que en Tamudo. Denunciar i enviar uns policies a casa. Sí. Missil. Perfecte, molt bé, ja està. Tindràs notícies del meu advocat, clic culer. Perfecte. Doncs les sèries. Bah, quina preciositat, les sèries. M'encanten. Ja us informo que ara veurem la 22, que me l'he comprada tota. D'aquesta 21, a subratllar doncs, el monstre aquest, em sembla del laberint del Fauno, aquest que crec que és una clara referència al dolent de... Com es diu això que mireu tots? Game of Thrones. Aquest el tinc, aquest carnisser pirata. Aquí a la calva hi té tatuat un dibuix pirata, una calavera pirata. I les noies, doncs, també. Molt divertides. Aquesta cantant d'òpera, la franceseta, la ballarina índia, la Txell. Ara, gràcies, la Txell, que no em sortia el nom. O sigui, la segueixo, esclar que sí, la Txell. Esclar que sí. Doncs Txell, també, felicitats. Esclar que sí, Filip Prim i Txell. Enhorabona. Vinga, va! Bueno, esclar, sou vosaltres, esclar. La Txell. Sí. Doncs, l'ho dit. Per cert, molt xulo el tatuatge de Spider-Man. M'agrada molt. I tant que sí. Som-hi! Següent! Ui, ja he comentat abans que fa calor, la gent es vol refrescar i vol fer el burro amb l'aigua. Doncs aquí tens un set complet per fer el burro amb aigua, amb les teves palanques per tirar aigua d'un petit dipòsit, el tobogan per quedar-t'hi encallat, aquest monstre que a la vida real és horrible, doncs aquí l'han fet ben simpàtic, aquest monstre doncs, que tots sabem que viu a les profunditats. I aquí doncs un xiringuito, doncs, perquè Clic-Culer pugui anar a demanar els seus sucs. I la sèrie 22, amics i amigues, torno a moure la càmera. Aquesta sí que me l'he demanat tota. L'he encarregada a la meva botiga de confiança sobre Playmobils, la caixa dels clics, de los clics a Màlaga, perquè n'hi ha molts que m'agraden. El pirata, el cavaller, aquest senyor que porta una màscara com si fos el més pur estil, com es diu? Money Heist es diu en alemany, la Casa de Papel, exacte. El zombi, l'indígena, el gladiador, m'agraden. M'agrada aquests cascos, em semblen molt bonics. El jutge, això per la història que tinc muntada dins del meu cap, pot ser molt interessant introduir un jutge, perquè ara ja estic barrejant política, en fi, em faig gran. Aquest rei del Neptú, el rei del mar, i aquest doncs, patinador del hockey. I de noies, la noia re, no és que sigui re, que que 0, sinó que és un re, l'animal, s'entén.
La caça a vampirs steampunk, amb aquesta espècie d'arma, la caputxeta vermella, una pizzera... per cert, m'he deixat aquest policia sempre, Playmobil. És que cada sobre sorpresa ha de posar un policia o un bomber. Ai, bé, si algú vol que sàpiga que els venc a la meva increïble i flamant pàgina del Wallapop. Un bomber i la policia, com he comentat, La noia aquesta esquimada amb el husky, aquesta noia a les profunditats, una patinadora de Calgary, 88, gran cançó d'Antònia Font, una senyora doncs, que s'ha passat massa estona a la màquina de raig, anava a dir raig X, raig ultraviolats, i aquesta noia, aquesta figura em sembla preciosa i a mi em va molt bé per la sèrie de, doncs, que tinc muntada, no? Perquè, evidentment, jo em moc per territori pirata i em faltava, tenia clar que la tripulació ja tinc de tot. Tinc l'espadatxí, el timoner, tinc el cuiner, tinc, tinc la mecànica, tinc la mapista, tinc el tirador, i em faltava una de les coses més importants després del cuiner i el capità, que sóc jo, que és una infermera. I clar, volia posar una cosa més clàssica, més marinera, amb tota una història de que la salvem d'un port, etc. I aquesta figura va com anell al dit, és que és preciosa aquesta figura, trobo una delícia. Vinga, va, tornem a moure la càmera. Us he perdut ara, Quan vaig movent això, no sé per què perdo els comentaris de vista. Us torno a posar aquí. Claca, claca. Quin preu m'ha costat? A veure, claca i... Claca, ara sí. Bé, quan m'ha costat? El sobre sencer de nois i de noies, és a dir, els dos, m'han costat... O sigui, el de nois 30 i el de noies 30. Per tant, en total, 60. Bé, ja és el que costa. 60. Aquests els amortitzaré. Si no, sí que vaig amb cap i vaig seleccionant ben bé la peça que m'agrada de cada sèrie. Però és que aquí m'agrada la majoria. I la resta, doncs, la puc, com hem comentat abans, la puc combinar amb altres figures o, si no, la puc revendre. El capità que l'he dit, trobo preciós el capità aquest d'aquí. Doncs bé, això que m'ha costat 60 euros, però ben invertits. I si no, sempre podeu presentar una instància al correu lleoniaplaymobil@gmail.com. Següent. Madame, est-ce que au petit animal... Això està dient, vigila, no li donguis magdalenes a la girafa aquesta que es posarà de mala bava. Bé, podem veure doncs, aquests nens donant magdalenes a les girafes, en el zoo, als pingüins... Cèrvol cabriol, exacte. Re no, Cèrvol cabriol. Veus que sí? Déu meu. Qui m'ha vist i qui... És que hay per alquilar silles. Hay per alquilar silles. Mireu, aquí, els meus cosins, els lleons. Ai! Recordareu i ja sabreu que el penúltim vídeo del canal de Lleonia Playmobil comento, és a dir, què comento? Ensenyo, comento evidentment, i em faig unboxing de diverses capses de lleons, de diversos anys de Playmobil. Aquesta l'haurem de posar a la col·lecció també. Podem veure doncs, aquí que pots alimentar el lleó i pots tirar doncs, el teu entrecot de ral de vinyó perquè s'alimenti i no passi gana. La lleona, el lleó i el cadellet. I aquí què són això? Això sí que són cabres. Són cabres, ovelles... Perfecte. I aquí ja ens introdueixen doncs, el Wiltopia, que és tota aquesta tirada que han fet per conscienciar sobre la importància de la fauna animal, etc. Molt a favor, és clar que sí. Hem de protegir la naturalesa i els animals. I aquí, doncs, tu, amb tota la tranquil·litat i amb la cartera plena, pots anar col·leccionant aquests sobres, tots els animalons, i et pots muntar doncs, el teu zoo. És clar que sí. I atenció, perquè amb un codi QR entres en un
en una pàgina web doncs, que t'explica de manera interactiva doncs, les característiques de cada animal i on viuen, el clima que es mouen, què mengen, etc. I bé, i aquí doncs, aquests animals on es troben? A l'Amazona, Wildtopia, no? El lloc salvatge, l'utopia d'allò salvatge. I és clar, tu evidentment no pots passejar amb les teves crocs pel mig de la sabana africana, sinó que ho has de fer doncs, en com es diu això, en una reserva natural. I aquí doncs te pots muntar la teva reserva natural, amb la teva torre de vigilància, res que no hagin vist, doncs, ho tenim aquí al costat, que algú m'ho digui, sisplau. El, les ruïnes d'Empúries. Aquí, un figuerenc. De tota la vida no li surt el lloc on pots anar a visitar els animals. L'estany de Banyoles, no, de Montguard. Ahí? Se m'ha quedat la ment en blanc. Però si l'altre dia vaig anar-hi, que és una reserva natural, que està aquí al costat de... Ah, quina ràbia. Bueno, que algú m'ho digui, sisplau. Se m'ha quedat la ment en blanc. En definitiva, això és Twitch, ritme. Ara no podré dormir, m'aixecaré a les 3 del matí. Ui, sí, sí. En fi, Country, Sweet Home Alabama, my God, yeah. Esclar que sí, et pots muntar aquí la teva granja, això ho hem vist mil cops, amb el tractor, la granja, la família feliç amb les seves gallines, web com anem, perfecte. Vinga, i aquí què podem veure? Aquí tenim tapat una noia que fa snow, una que toca l'arpa, un que està celebrant aquí el títol, i aquests tres són els més interessants. No puc deixar de pensar com es diu allò. Ostres, si hi ha més d'un cop i dos? Si tingués la Júlia aquí de la feina, em renyaria. Mireu, sé que anem una mica justos, però ho aniré a buscar. No pot ser. M'ho dieu vosaltres o ho busco jo? Estic admetent que sóc un mal figarenc. Sant Pere Pescador, on està això? Sant Martí d'Empúries. Ah, això, els aiguamolls. No, Sigent no. Sigent sí, exacte. La referència aquesta seria Sigent. Els aiguamolls, que no em sortia el nom. Ai, Déu meu. Els aiguamolls de l'Empordà, sisplau. Exacte, exacte. Sigent, que també hi he anat, sí que és una espècie també de lloc on pots anar a veure aquest tipus d'animals. Bé, deixem-ho estar, això, abans que no faci més el ridícul. Aquesta espècie, aquesta tirada de Playmo Friends, això, amics del Farfriki, això va ser el caldo de cultiu per començar a especular sobre que Playmobil trauria una referència a Naruto. Per què? Perquè aquí la gent va dir aquest cabell és nou, amb la cinta aquesta, un ninja, Playmobil, des de quan ha tret un ninja? Alguns sí que n'ha tret, però un ninja? Això a què ve cuento? I sí, ja ho veureu més endavant, però sí, es confirma no la tragèdia, sinó la sorpresa. Més Playmo Friends, un bàrbar amb una barba molt interessant, em recorda molt a la sèrie Vikings, un xef, una xef, aquest senyor de... com es diu? No surt el nom tampoc, avui estic una mica espès. Un minotaure? Minotaure? No, minotaure és amb cap de toro. Un fauno, mira, si ho diu aquí en francès, un fauno. En català com és? Sisplau, si algú m'ho pot dir, li estaré enormement agraït. També, curiós. Sí, gent, sí, gent. Aquí tenim una noia xinesa, també una noia viking, la seva parella. Mira el xat. Sí, gent, sí. El Sigent, sí, ja ho he vist. Sí. Mira el xat, el miro.
i un policia. Sempre ha d'haver-hi aquí un francotirador o alguna història violenta. Això ho passem ràpid. Això què és? A veure... Una casa. Una casa, doncs aquí amb la família feliç fent la barbacoa i aquest que s'està tirant al tobogan. Curiós, l'habitació, aquest àtic, tu baixes aquí, estàs aquí fent la comptabilitat, estàs passant, doncs, revisant factures, etc. Ai, ostres, quina calor. Baixes per aquí pel tobogan i apa, i ets aquí al pati, esclar que sí. A fer lluita de globus d'aigua. Lloret ple de natura salvatge. Bé, depèn del tipus de natura que et refereixis. City Life, ostres, més City Life. També, passem molt ràpid. Això què és? Una escola, aquí classe d'anatomia, aquí un gimnàs, aquí el bus escolar, això és molt divertit. Per fer algun diorama de la pel·lícula de Batman, Far Freaky, podria ser interessant. Podries posar aquí un Joker, curiós. I aquí un hospital. Vinga, va, següent. Ah, les maisons, també. La típica maison ja reeditada i versionada de Playmobil. Doncs aquí la família feliç. Aquí un que s'està dutxant, aquest que no sabem què fa, aquí l'avi que està explicant batalles, mentre l'altre vol saltar la corda, i aquí doncs et pots, o sigui, tens estructura i ja pots anar fent la casa, no? De mica en mica, esclar que sí. I aquesta l'àvia, podem veure aquí, aquesta que s'ha de fer el llit. Molt bé, molt bé. Messi to Life, això què és? També una altra espècie de parc, i això què és? Un centre cívic? Una guarderia, Bé, la col·laboració aquesta dels cavalls la deixarem, la passarem també ràpid. La sèrie aquesta d'Spirit, que qui ens anuncia, vosaltres no ho veieu, però hi ha un cartellet que ens diu que la sèrie està a Netflix, la sèrie original del cavall. O la pel·lícula, no sé què és, la veritat. Però he vist els cowboys i les cowgirls, esclar que sí. Cap avall, més country, clar que sí. També, caseta country, amb el seu cotxe doncs per anar deixant les roderes un rastre de fang. I aquí doncs, esclar, amb els seus cavalls, ben alimentats. Molt bé, ens agrada. Déu-n'hi-do, més country, també. Aquí, si algú fa hípica, doncs ja sabeu què li podeu regalar, si és el seu aniversari. La caseta de l'hípica, aquí per netejar-los, aquí doncs concurs, concurs de cavalls, tots ben pentinats, amb el seu color rosa, que no falti. Que, per cert, comentant el tema del sobre sorpresa. On són? Ja podríem deixar enrere això de que el sobre sorpresa de nois el sobre sorpresa de nois i... A veure, que el sobre sorpresa on hi surtin personatges nois sigui de color blau i que el sobre sorpresa que les figures siguin noies sigui de color rosa ja em sembla una vergonya. Els colors no tenen gènere. Per tant, Playmobil. Ja és hora que això ho canviem. Per què? Déu-n'hi-do. No cal que digui res més. Crec que ja ha quedat entès, oi? Vinga, va. Epa! Ui, el regne fantàstic! Clar, no podia faltar el regne fantàstic aquí, amb les princeses, molt bé. També, color rosa. Bueno, doncs, clar que sí. I per què no color amb els colors del Barça, un palau amb els colors del Barça? Jo ho veuria bé. I unicorns, també. Ens agraden els unicorns. Qui li agradi aquest món fantàstic, doncs ja sap on trobar-ho, a la seva jugueteria de confiança. També aquesta nova referència, aquesta tirada que ha fet Playmobil, de Yuma, aquest món fantàstic, de les fades, com si fossin les Winch, l'arbre aquest de moralitat dubtosa, que segurament si te'l quedes mirant més de 10 minuts seguits
no podràs dormir durant la nit, te li mouen els ulls. Per aquí tira una espècie de daus de joc de rol, eh? És que són daus de joc de rol. Per què serveixen? No ho sé. La veritat és que no ho sé. Això també, unes lianes, aquí un os, podem veure doncs, aquesta noia fantàstica que té domat un os, uns cèrvols, aquesta que té cara, aquesta fada, té pinta mal negoci, no té costis. I l'unicorn que vola. Molt bé. Més sèrie de llum. Això ho passo ràpid. Sé que m'hauria d'aturar tot una mica, però permeteu-me aquesta llicència. També, món fantàstic, aquesta dona també que és com una spider... Mira, per friki, és com una espècie de Spider-Gwen, no? Que invoca la seva aranya. Que sí? I aquí, doncs, van anunciant una mica totes les protagonistes d'aquesta sèrie. I aquí en Francesc explica una mica la història doncs, d'aquest regne. I el regne fantàstic amb les seves cascades. Mireu això, mireu, no ho havia vist. Ostres, això simula una mica un temple japonès que potser podríem fer servir pels samurais de Naruto. Interessant. Següent. Bé, aquest calendari ha dit que va de l'agost fins al desembre. I és clar, al desembre hi ha màrqueting, amics i amigues, toca treure calendaris, toca treure coses. Això, per cert, caixes, les típiques caixes, doncs, per qui es vulgui fer el seu món de moda, el seu món country, per qui es vulgui fer doncs, el seu maleta per jugar a les vacances a la platja dels pirates, a les sirenes, excel·lent. Anem a això que ens interessa. Els calendaris, escolta. Jo sé que als francesos això dels calendaris d'advent no els agrada molt. Vosaltres aneu a l'Auchan, que per cert no em paguen per fer-los publicitat, i veureu tot ple, la més variopinta en castellà, que se'n diu col·lecció de calendaris, les xocolatines. Ja des de la que no es pot menjar i et provocarà diarrea 2 setmanes seguides fins a la més gourmet, tot tipus de dissenys, formes, espectacular. I Playmobil, doncs, també puja al carro dels calendaris d'advent, i aquí no treus xocolatines, sinó que treus doncs, figuretes. Potser recordareu que al meu Instagram, durant el Nadal, vaig obrir cada dia una pestanya d'un calendari d'advent Playmobil. I aquí, les que crec que fa falta subratllar... Què comenta aquí el Farfriki? Posa una cara de circumstàncies, una emoticona de circumstàncies. El calendari d'advent, Astèrix i Obèlix, ai, amics i amigues, Déu-n'hi-do amb Astèrix i Obèlix, no podia faltar. Novelmore. Què tenim per aquí? Wiltopia, mireu, hem comentat això de la sabana, també tindran el seu propi calendari d'advent. Regreso al futuro, també un clàssic, ja existeix això, però sembla que aquest serà com reeditat. En fi, calendaris per donar i per vendre. Següent, Scooby-Doo. Això ho passé ràpid perquè en el següent calendari i en l'anterior catàleg ja hi era, i sé que molts i moltes de vosaltres teniu alguna cosa de Scooby-Doo també. Jo crec que doncs, han fet una gran inversió col·laborant amb els amics de Mystery Machine. I Scooby-Doo és de Warner Bros, si no m'equivoco. Si no m'equivoco, exacte, és companyia Warner Bros. Bé, la Casa Fantàstica, la Mystery Machine, podem veure aquí l'Scooby-Doo en diverses situacions, els dolents, que ja vaig dir en un altre directe, doncs que en el primer directe que els col·leccionava, en un vídeo també ho dic, els dolents, perquè m'agraden, també, són sobre sorpresa, es treuen i es munten, es desmunten, molt interessants, tenen la cara reversible, perquè representa que Scooby-Doo doncs, desemmascaren els dolents, no? I aquí si un té cara de zombi, tu li gires, no els aniré a buscar perquè els tinc allà darrere i se'n desmuntarà tot el setup. Si tu els gires la cara, doncs tenen cara normal. Si tornes a girar la cara, tenen la cara maquillada doncs, del monstre que siguin. M'agradava molt aquesta sèrie, estava molt bé, molt divertida. Ai, Déu meu. Ai, Déu meu. Mireu això. Mireu això. És que, esclar, és que Astèrix i Obèlix no sabeu la il·lusió que em fa
que Playmobil hagi col·laborat amb Astèrix i Obèlix i tregui un seguit de referències, aquestes que veieu en pantalla, basades doncs, amb el món dels nostres amics gals. Ja ho veieu, aquí en petitet el calendari que us he comentat, però mireu. Les grans referències quines són? Doncs les que veieu en pantalla, que de fet són les úniques, però totes són igual de xules. Bé, no ens enganyarem, la més xula és el banquet. Quina passada! És una autèntica passada. És increïble. El nivell de detall. Ja us aviso que aquest, i sé que tinc aquí la secretària estrella per aquí, aquest caurà segur. Té un valor ara mateix a les jugateries de 147 euros. Sí que és cert que és molt complet. Mireu el nivell de detall, és espectacular. Amb la casa, tot el banquet aquí, doncs el jabalí, perquè el senglar, perdoneu, el senglar que caça l'Obèlix, l'Astèrix amb la cantimplora. És una preciositat. I aquí podem veure doncs, l'Obèlix amb el senglar, caçant el senglar, la casa del Asegurantòrix, es diu, el Bart, el que cantava tan malament i sempre que acabava lligat en el banquet final dels còmics. Doncs aquí podem veure la seva casa amb la seva arpa i aquesta alimentant les gallines. En panoràmics preparant la marmita on l'Obèlix hi va caure de petit. Aquest, per cert, si ho veieu, se li gira la cara i té cara de romà. Té com cara d'espantat, perquè és una escena d'un còmic que no recordo quin és, i recrea doncs, el romà vestint-se d'Obèlix, disfressant-se d'Obèlix, per anar a robar la poció. I aquí, doncs, aquell vell que estava casat amb aquella noia... Clic-culer, vaig treure la gosseta, no marxeu. Cap problema. Clic-culer, moltes gràcies per passar-te. Ara comentaré la gran novetat, que sé que molts i moltes esteu esperant. L'entrevada de Che i l'Scooby-Doo, la segona unitat és 50. Ah, amics. Amics. Ui, doncs a veure si fan un 50 d'Astèrix i Obèlix, que estaria molt bé. Romans, aquí doncs ja ho havíem vist amb els romans normals de Playmobil, amb aquesta tenda de campanya, no? Aquí amb el Cèsar, amb el seu Cornelius Maximus, la casa del Gran Cap, portat pels seus, doncs, lleials guardaespatlles sobre l'escut, la senyora que el crida per estar tot el dia, doncs, fent el dropo i donant indicacions sense solta ni volta. Mireu quina passada, Quina senzillesa pel que fa a l'estructura, però el nivell de detall és preciós. Realment, sé que ajuda molt ara a la pantalla que surti doncs, doncs, com si fos una vinyeta d'Astèrix Obèlix amb els dibuixos de fons, però realment tu veus això i realment és que veus els personatges d'Astèrix i Obèlix. Detall curiós, que no se me n'oblidi. Podeu veure que aquí tenen bigoti. Clar, allà al poblat gal tots els, la majoria, vaja, de senyors, de gals, van amb el bigoti aquest característic. I sí, veu que anirà com un bigoti enganxat i no sé si se li pot treure. Sé que porta com un... Jo he vist algú que els desmuntava i és com el bigoti que va enganxat aquí amb un forat que tenen aquí sobre la boca. Ho trobo divertidíssim. Perdoneu, que em deshidrato. No és la poció màgica de panoràmics, però farà el fet. I vinga, va. Un últim detall d'Astèrix i Obèlix. Qui li veieu, aquest Obèlix? Que no tingui cap altre Playmobil. Que no hagi tingut mai cap altre Playmobil abans. A veure... Ja ho dic jo perquè va una mica de delay al xat. Si us hi fixeu, perquè l'Obèlix pugui agafar el seu manir, per cert, mireu aquí l'ideàfix, que maco, perquè l'Obèlix pugui agafar
al seu manir, han creat un complex sistema en què els braços, clar, els Playmobils tenen els braços així, clic, els braços tenen doncs hi direm engranatge, perquè els pugui tirar enrere i els hi pugui dotar de certa mobilitat. De tal manera que puguin fer així i amb les mans enganxar el manir que tindrà dos petits pius a cada banda. S'ha entès, oi? Jo ho trobo sublim. Atenció, crec que ara ve la joia del Coron, eh? Esteu preparats i preparades? No ho sé, eh? Per cert, que me n'oblido, pel que fa a Asterix i Obélix. La casa del llibre, la Casa del Libro, va treure una promoció temporal, que va durar 10 dies, en què deia que si tu compraves dos còmics d'Astèrix i Obèlix a través de la seva pàgina web, t'enviaven a casa una figura exclusiva. I, evidentment, jo que estic alerta a totes les novetats, no em vaig poder estar de comprar doncs, dos còmics d'Astèrix i Obèlix, un d'ells anomenat Astèrix i el Griu, que és l'últim còmic que ha tret doncs, la sèrie d'Astèrix, Hergé, i Gosinski, ho dic bé? Sisplau, no em vull confondre amb Tintín, que em pelen. El professor Soldevilla em pela. Mireu. Ai, que bé això que em fogui. Quina delícia. Aquest és el sobre que em venia amb la compra aquesta dels dos còmics. I és el cosí rebel, modern, el veieu aquí, ara no recordo el nom, d'Astèrix. És que és una preciositat, és una monada, Clar, no l'obriré pas. Això és de col·leccionista. Preciós. Vinga, ara sí. Tatxan. Ah, no, encara no. Ui, que us he fet una mica la juguesca. Més cotxes. Podem veure cotxes clàssics. Aquí col·laboren amb Mercedes, aquí col·laboren amb Mini, amb el Bobby, que per cert, moltes gràcies, Martí, Casademont, si m'estàs veient, i Maria, i Gerard, per aquest regal que em van fer, que em van portar durant les seves vacances a Londres, la seva escapada a Londres. Podem veure aquesta caixa exclusiva comprada a la botiga Hamleys, que es veu que és una, per no dir la botiga més important de joguines de tot Londres i part d'Anglaterra. Quina passada. Mireu. També em van portar aquesta d'aquí. El guarda reial de la reina. També complet a la botiga. Només es poden trobar a la botiga. Preciositat. Moltes gràcies. Els hi guardarem un lloc especial a la vitrina quan en tinguem una. Que, per cert, m'heu d'ajudar a fer-me ric i a poder financiar una vitrina i necessito, doncs, escolta, tenir seguidors i que poder fer que la gent m'enviï bits i ja ho sabeu com funciona tot. Per tant, us animo, això sí, a poc, a seguir-me. I de debò que us ho agrairé, perquè Twitch em diu que arribi als 50 seguidors i bé, espero poder assolir aquesta fita més aviat que tard. Però per això s'han de fer directes. I aquí estem al segon directe de Lleonia Playmobil, esclar que sí. I aquí un Porsche. Porsche d'un color... Porsche Carrera. Bé, segur que no passes desapercebut. Ara sí, crec, ara sí, la notícia. Poso una mica esquena recta. Per cert, no hem comentat aquesta samarreta, L'X del Carib. És un vaixell pirata Playmobil, La calavera pirata Playmobil. Quina elegància la de França. Som-hi! Ui, més cotxes. Ja els coneixem, aquests cotxes. La Volkswagen, la camioneta aquesta, el Porsche, també amb radiocontrol. Aquí què tenim, això? Què és això? Un altre Porsche i l'altre Volkswagen, és a dir, Volkswagen i Porsche. Amb el Bumblebee es diu això? L'escarbat? També. Al web de Playmobil, ja ho diu aquí, pots personalitzar, pots posar tots els colors d'aquestes dues referències.
perquè els agrada el cotxe, doncs, els cotxes, doncs, ja ho sabeu. Vinga, va. Ai, que no arribem a la... Crec que és la sorpresa ve al final de tot. La referència de l'equip A, que ja us he ensenyat abans que no tinc el clauer de l'equip A, però tinc el clauer de Star Trek, Vejam. Jo vaig ensenyant, perquè si hi ha algú que entra nou, que ho pugui veure. També, ja fa temps que el tenim al mercat, el cotxe d'en James Bond, de l'agent 007, un Aston Martin, preciós, aquí amb tots els complements, el seient que salta, aquí dispara unes petites bales, la matrícula gira, pots posar punxes a les rodes, a les llantes, i també doncs, ve a banda de la figura del James Bond, doncs d'aquests 3 personatges més. I el kit, el cotxe fantàstic, que se li aixequen els llums les llums, vaja, i a més fa llum, evidentment, fa llum i fa so, perquè és clar, un cotxe fantàstic que no faci llum i so, on s'has vist? Ara sí que anem acabant. Veieu el mateix que jo? Exacte. Ja és oficial. Ja és oficial. Playmobil farà una col·laboració amb Naruto Shippuden i ja ens avisen que arribarà a l'octubre. A l'octubre de l'any 2022 ja tindrem a les nostres jugueteries de confiança els Playmobils dels sets que hagin de treure amb Naruto. No us puc ensenyar imatges perquè de fet no n'hi ha. L'únic que he trobat és algun fanart que penjaré a Twitter, tant a Twitter com a Instagram. L'únic que tenim oficial és la imatge aquesta, del fons de Naruto. Es comenta que trauran doncs, el típic castell-temple japonès, que hi haurà algun set, i que les figures de Naruto, els personatges, Friki, sé que estàveu pendents, jo parlo en plural, som uns quants, no, en el fons? Estaven pendents de... Bueno, hi ha el rumor, comencem per aquí, que es podran comprar els personatges de Naruto individualment en sobre sorpresa o en duopacks, que són aquests packs que et venen 2 i 2. Jo no hi tinc gaire de Naruto, per no dir gens. Tranquils, ho portaré al canal, perquè això sí que és una peça de col·leccionisme que s'haurà de tenir. Segurament valdrà els seus calarons. Ja ha passat amb Asterix, ja ha passat amb Star Wars, amb Star Trek, perdoneu, i segur que passarà amb Naruto. Passarà amb Naruto, que d'això ens costarà un ull de la cara, i nosaltres, com borregos, on anirem a comprar perquè no ens en podrem estar. Sí, a tan bon punt sàpiga alguna novetat, alguna cosa, no us preocupeu, que jo us ho faré saber per als canals habituals, pels canals d'Instagram i pels canals de Twitter. O sigui que ja podeu estar atents i atentes. Què faran? Vosaltres què creieu que faran? És que és tot un malobrorer, això, és impressionant. És impressionant. I això surt a l'octubre, no hi ha notícies, no s'ha filtrat cap imatge extraoficial. I aquí, perdoneu que no ho he comentat, Regreso al futur, també, un clàssic. Déu-n'hi-do, portem gairebé 2 hores de directe, Sort que s'acaba això ja. Vejam si algú comenta. Sí que va una mica de retard. I sé que és tard, la gent demà treballa,
Però bé, recordo que podeu recuperar aquest directe al canal de YouTube. Demà el tindreu penjat, si tot va bé. Demà? Ui, demà complicat. El dilluns sense falta. Hidrateu-vos, que és molt important. Faig una mica de temps perquè pugueu pair la notícia aquesta de la col·laboració amb Naruto. Vejam, vejam. Veig el clic-colec que m'ha mencionat. Moltes gràcies. Farem una petita... publicació a l'Instagram. Per què? Doncs perquè la gent sàpiga que estic aquí en directe, evidentment. A veure... Com ens diem al Twitch? Lleonia Playmobil ens diem. Lleonia Playmobil. Quin color posarem? El rosa. Posarem color rosa. Perfecte. Vinga, va. Passo de pàgina, jo, eh? Veig que us heu quedat sense paraules davant d'aquesta gran notícia. No m'estranya. Següent. Ai. Ai. Ai, Star Trek. En Sergi Toboso. Que avui crec que no el tenim per aquí, si veies això. Que segurament ja deu ser. Ho deu saber, perquè està atent a tot. Respecte a l'univers de Star Trek. Mireu. Ja tenim... I ara a les 23 del Friki de l'Empordà des de... I ara a les 23 del Far Friki de l'Empordà. Què feu? Directe, Far Friki? Ara a les 11? Far Friki, has vist el... Suposo que ets en Filiprim. Que has vist això del Naruto? I ara a les 23 del Far Friki de l'Empordà des de la Comic Con de San Diego. Mare de Déu! Què dius? M'estàs dient que fareu... No sé si ho he entès bé. Fareu un directe explicant la Comic Con de San Diego? Això és una bestiesa, eh? És espectacular. Hola, Mercè, què tal? Benvinguda, com ha anat el ple? Espero que molt bé. Em fa molta il·lusió que hagis pogut arribar aquí al directe. Sé que estaves enfeinada. Ja estem a punt d'acabar. És veritat, sí, és l'Albert Tarrés que m'ha comentat que... Sí, oi tant? Sí. Sí, és l'Albert Tarrés que m'ha comentat al Twitter que buscava un personatge en concret. La Mercè pregunta, quan has dit que podem comprar els clics de Naruto? Doncs ho diu aquí, tapat per el meu nom, la meva calcomonia. A partir de l'octubre. A partir de l'octubre podreu anar, com he dit, a les vostres botigues de confiança i fer-vos amb una de les referències que traurà Playmobil sobre Naruto, que no us puc dir quin és, perquè s'està portant amb un secretisme total. No s'ha filtrat cap caixa, no s'ha filtrat res. Hi ha alguna imatge que sembla ser que és fake, de figures individuals que diuen que vindran amb sobre sorpresa o que vindran amb duopack, que són doncs aquesta espècie de blisters Playmobil on hi van dos figures. Diuen que el més probable és que les figures secundàries de Naruto vagin a aquests duopacks i que pel que fa a Naruto que treguin... No he vist, perdoneu-me, no he vist l'anime, no he vist el manga. Diuen que vindrà amb el castell, suposo que Naruto doncs, deu tenir el seu castell de samurais. He vist els primers 5 capítols amb els edificis... Ui! Sí? Se m'ha perdut, em veieu?
Sí? Perfecte. Em veieu bé? Sí. Perdoneu. Doncs sí, com a bon otaku, Mercè, tocarà passar per la jugueteria a mirar a veure què s'ha inventat Playmobil. Veus? Ja sabia que eres tu, Filip Prim. Ja ho sabia, abans m'ho has dit. Vinga, doncs diria que això és tot. Diria que aquí s'acaba. La Batcova començarà en uns moments, ja els explicaré lo de Naruto. Ah, d'acord, d'acord. Per tant, tocarà explicar-los-hi. I tocarà fer raid, a veure si en sé fer, a veure si me'n surto a fer raid. Vinga, va, crec que s'acaba això ja, eh? Sí, aquí s'acaba el catàleg. S'acaba el catàleg aquí. Molt bé, això ha estat el catàleg, doncs, de Playmobil del que resta d'any. I ara, si em permeteu, miraré... Ara sí, mireu, ara sí. Em veieu bé, no? Em veieu guapo, em veieu suat, em veieu amb un tupé digne de l'Elvis. Ens hem de posar ben guapos per al directe de la Batcova. Esclar que sí. Pam i pam. Perfecte. Sí, sí, ens confirmen, eh? Ens confirmen aquí els amics del Farfriki que efectivament comentaran els panells del Comic Con. Déu-n'hi-do, ostres. Ho he dit més d'un cop, sense cap mena de dubte. Vosaltres, els del Farfriki, els de la Batcova, Sergi Toboso, en Drúlic... Esclar, me'n deixaré 30.000. Sou uns referents per mi i intento seguir les vostres passes. Moltes gràcies per donar-me suport. Els que conec, els que no, els que he de desvirtualitzar, a tots vosaltres us estic enormement agraïts. Perdó, demà en principi no, a la nit de dissabte a diumenge. Perfecte, doncs ja estarem atents. En fi, vinga, va, que no els hi vull pas robar el temps als nostres amics del Farfriki. M'acomiado donant les gràcies a tots i a totes vosaltres, a cada una d'aquestes persones que s'ha pogut passar per al directe, doncs, per saludar, per comentar, per compartir tots plegats doncs, aquest moment, que és el fet d'inspeccionar i de revisar aquest últim catàleg de Playmobil. Espero que us hagi agradat, que us hàgiu passat bé, que és el més important. I bé, també us animo i us recordo que us podeu subscriure a aquest canal de Twitch, que us podeu subscriure al canal d'Instagram, el Lleonia Playmobil, que és on va començar. El primer directe ja sabeu que vam dedicar doncs, a comentar les fotos d'Instagram, que és on va néixer el regne de Lleonia, el món d'internet. I bé, sé que em faig molt repetitiu, però de debò, moltes gràcies, és el meu segon directe. Sento que això que faig, doncs, a banda que ho estic fent per mi, si em veiés, doncs, ningú també ho faria, però si em veieu vosaltres, doncs, em fa molt més feliç. Moltes gràcies per tot, espero que us hagi agradat, i en fi, fins a la propera. Vejam... És que no trobo el botó, tinc la pantalla... Aquí. Vejam... Ara sí. Vinga, va, que em costa d'acomiadar-me, que m'agrada molt això de fer Twitch. Tornarem ben aviat. Moltes gràcies. Un petó, bona nit i bones pusses, sí, al teu llit.